Primero, gracias por poderme dirigir directamente a la alcaldesa. Se necesita algún espacio donde puedan las madres y los hijos jugar. Ja era un plaer venir aquí a la trobada amb els veïns i les veïnes de Sant Martí de Provençals, però amb aquesta rebuda del petit Valent m'he quedat sense paraules. Vinc en nom de l'Associació de Veïns de la Verneda Alta. Visc al costat del cràter de la Sagrera, però a la Verneda estem com congelats igual que el cràter de la Sagrera. S'han acabat les obres i sembla que nosaltres formem part d'aquestes obres. La meva neta va a la llar d'infants municipal Clot de la Mel i just davant hi ha una placeta, que en lloc de ser una placeta és un cagador de gossos. De Cantàbria cap allà n'hi ha poc aquesta cosa, però si vas de Prim cap allà encara n'hi ha menys. I si vas amb cadira de rodes motoritzada has d'anar molt de compte si plou perquè llisca. Quisiera saber, con el espacio que hay libre en el cuartel de la Policía Nacional, qué se va a hacer y cuándo. Em comentaven els companys que en tema de places, d'espais infantils, no, que s'estan revisant a tot el districte. Tot el que s'ha dit aquí, de neteja, de serveis, de vivenda, d'ocupes, etc., no és nou, ja ho sabeu prou. Que ara és un moment on molta gent, com es veu també avui, no, té ganes de participar, té ganes de millorar les coses i en aquest sentit, doncs, gent que no teníem interès o havíem descartat entrar a la institució, hem entrat per intentar millorar les coses. I res més, moltes gràcies per la seva gentilesa. Li quedo molt agraïda, maca.